gràcies a tot l'equip del Rapport Digital per convidar-nos a informar del nou tramitador de subvencions en el que estem treballant molts companys i companyes de la Generalitat i que pensem i volem que comencem a tramitar plenament a partir del 2025. Jo vull fer també un agraïment especial als referents TAIs dels departaments, que són els que ens estan ajudant també a implementar amb pocs ensurts la nova aplicació TCCAT. I agrair-vos la vostra assistència perquè veig que és un tema que suscita interès i això el que ens fa veure és que realment les subvencions, la importància que tenen les subvencions en l'economia, la importància que tenen les subvencions en el benestar de la ciutadania. Per tant, això ja d'entrada ens fa parar atenció amb la necessitat de disposar d'instruments que ens ajudin a implementar amb eficiència, amb rigor i amb un impacte positiu de cara a la ciutadania tots els procediments que tramitem. A mi m'agradaria, abans de començar a explicar-vos què és TCCAT, què estem fent, perquè TCCAT transformem una aplicació per una altra, d'on venim i cap a on anem. L'activitat de foment de l'administració no només és la tramitació de procediments de subvencions i d'ajuts. L'activitat de foment ja neix perquè així mateix la normativa en matèria de subvencions ens obliga a planificar. I per això és important veure que el cercle més estret de la tramitació de les subvencions no només es farà a través de TCCAT, perquè tenim un sistema de planificació estratègica de subvencions, el GPS, que també hi estem treballant, que s'acompanya aquest pla estratègic de subvencions al pla de govern que s'elabora i que, per tant, va en línia amb aquests plans de govern per poder després implementar les línies d'ajudes, les ajudes i subvencions que han estat planificades. Per una altra banda, tenim el RAIS. El RAIS, que és el Registre d'Ajudes i Subvencions de Catalunya, que a més fa de transmissor a la comunicació que hem de fer a la base de datos nacional de subvencions i, per una altra banda, també tenim les connexions amb la resta de sistemes, les connexions amb la despesa en GCAT i amb Pangea i la connexió amb els reintegraments, amb el GIDECAT també. I altres connexions amb GESID, amb les relacions que tenim amb la carpeta del ciutadà, l'àrea privada, és a dir, amb una sèrie, amb les formes de notificar. Per tant, el tramitador ha d'estar necessàriament interrelacionat amb aquests sistemes que és el que conformen que puguem planificar bé les polítiques, que disposem d'eines que ens permetin automatitzar la nostra gestió, que ens permetin avaluar també l'impacte que té aquestes polítiques de foment en la societat i, finalment, d'alguna manera, que també ens ajudin a evitar l'error i a controlar el frau. Per tant, aquest univers en el que s'inserta TCCAT és un univers complex en el que hi participem moltíssimes persones i la implantació serà exitosa si tots pensem que la podem executar i és beneficiosa per poder fer la nostra feina. És important també saber d'on venim i cap a on anem. Venim de l'era
analògica, per tant, les subvencions es tramitaven, els departaments, les entitats del sector públic ho tramitàvem amb sistemes ofimàtics, amb eines ofimàtiques. L'any 2011 el govern ja pren la decisió de que la tramitació de subvencions ha d'estar en un sistema corporatiu. El 2017 s'implanta el tramitador d'ajuts i subvencions que el 90% de les entitats està fent servir perquè tenim altres connexions amb sistemes propis d'òrgans subvencionadors que han d'estar també integrats amb el TAIS i amb el TCCAT, i amb aquest univers neix TAIS. TAIS ens ha ajudat a incorporar la cultura de l'administració digital, també ens ha fet veure mancances i bondats que té el sistema, i amb tota aquesta experiència adquirida es decideix el canvi de sistema. Per què? Perquè tenim eines que ens permeten incorporar aquests automatismes que facilitaran la gestió, eines de la intel·ligència artificial que ja està aquí, i, per una altra banda, enfocat sempre a poder donar un servei molt més simple, planer a la ciutadania. Tot això és el que us explicarem ara amb aquestes anotacions que us facilitarà el Toni. Vull avançar que estem donant moltíssima importància al projecte de formació, informació i acompanyament en la implantació. Properament, a través dels vostres referents i també dels departaments que seran pilots amb la formació, rebreu, molts de vosaltres, sobretot els que esteu involucrats en la gestió de les subvencions, informació al respecte. Per nosaltres, la formació, la informació, l'acompanyament amb la implantació és una prioritat per poder començar a treballar amb un impacte, amb pocs riscs, un impacte positiu i amb les amb dificultats que tindrem, però que aquestes les puguem mitigar i minimitzar tots plegats. Si et sembla, Toni, a banda d'aquesta primera introducció que us he dit i que la plasmem aquí, amb facilitar aquesta gestió a tots els usuaris que intervenen amb el cicle de vida d'una subvenció, i aportar aquest valor a la ciutadania per tal que l'impacte, és a dir, que puguem planificar i podem executar i podem analitzar i poder reformular polítiques públiques en matèria de foment amb un temps curt que permeti incidir positivament tant en l'economia com en el benestar de la ciutadania. Toni, continuem. Ara sí, expliquem. Moltes gràcies, Montse, i bon dia a tothom. La idea és fer un repàs, fer unes pinzellades dels canvis més importants del model de TCCAT, sobretot en comparació al model TAIS, perquè el tema de tramitació de subvencions, tots els que ja feu servir TAIS els coneixeu, i suposo que el més important és veure què canvia, quines són les novetats. Llavors, el primer que volíem veure és aquest model conceptual, i lligant amb el que comentava la Montse, que comencem ja amb la part de planificació. El TCCAT, en principi, estarà lligat amb GPESCA, amb tot el que són els plans estratègics de subvencions, i a partir d'aquí, d'aquesta planificació, neix tot el que seria el recorregut de la subvenció. Des de la gestió de les bases, que ara mateix no es poden realitzar en el TAIS, però sí que es faran a TCCAT. A partir de les bases es generaran les convocatòries, i aquestes convocatòries, que hauran de publicar-se en el RAIS, com dèiem, una vegada publicades, es començaran a veure sol·licituds i començarà el flux de tramitació, amb tota la part de revisió d'aquestes sol·licituds,
l'atorgament de les sol·licituds, la publicació de la concessió, les bestretes, la part de justificació, que ens recolzarem també en Jacit, i està en full de ruta fer la integració amb el nou GDT, que substituirà el Jacit i que llavors permetrà una millor relació amb la capella ciutadana i amb tots els missatges que se'ls pot donar als ciutadans a partir del tramitador. Per suposat, tota la part de pagament, amb GCAT i d'integrament de GDCAT, i sense oblidar, que també és important, tota la part de tancament i arxiu dels expedients una vegada finalitza tot el flux de subvencions. Aquest seria, diguem, tot el flux que tindrà el nou TCCAT i que gestionarà i que us ajudarà a gestionar de principi a fi tot el que seria les subvencions, des de la planificació i les bases fins al tancament i arxiu dels expedients. Per entrar una miqueta en cada un d'aquests punts i quines són els principals canvis, de la part de gestió de bases i convocatòries, que és el canvi principal, ara mateix les bases no existeixen i no es poden gestionar al TAIS. Aquestes bases, que són les que estableixen els principis bàsics de les subvencions, quins són els objectes de la subvenció, els beneficiaris, els requisits, pensaven que era molt important que estiguessin a l'aplicació, perquè al final les convocatòries i tota la tramitació han de complir el que diuen aquestes bases. Llavors comencem per aquí, per introduir les bases a dins de l'aplicació, a dins del sistema. A partir d'aquestes bases ja es generaran o s'estableixen les convocatòries concretes on s'especificarà l'import d'aquella convocatòria, la temporalitat, requisits específics per a aquella convocatòria, però tot partint de la base reguladora. I de la mateixa manera, això ha d'estar lligat al GPESCA. Totes les subvencions haurien d'estar lligades al Pla Estratègic de Subvencions i néixer d'aquesta planificació que s'ha fet. Un altre punt important del sistema és la utilització de plantilles. Volem, per tots aquells documents, com per exemple les bases, la convocatòria que es puguin, doncs que es puguin, a partir de plantilles i de tota la informació que tindrà el sistema, generar-se automàticament, o almenys fer una proposta automàtica que després el gestor podrà matisar, canviar i acabar de polir abans de la seva publicació. Però creiem que això és molt important també per estandarditzar i que tothom faci les coses de la mateixa manera i tenir les mateixes regles de joc, els requisits, etc. Això després ens permetrà també automatitzar. Si tothom treballa de la mateixa manera, els requisits i tot el sistema estan de la mateixa manera, és molt més fàcil intentar automatitzar actuacions o fer servir eines que ajudin i accelerin tota la part de la tramitació. Com deien, les convocatòries es generaran a partir de les bases i heredaran tota la informació que tenen les bases, tots els requisits, els objectes, les línies que s'hagin donat a bases, això ho heredaran. Les convocatòries no s'hauran de tornar a introduir, sinó només acabar d'afinar i especialitzar, posar les coses específiques que té aquella convocatòria que no estaven especificades en les bases. Així tot serà molt més consistent i s'agilitzarà el procés de creació de convocatòries. I per últim, que aquest tema també és molt, molt rellevant, a TCCAT la convocatòria, el de convocatòria, és equivalent al que ara a TAIS seria una línia d'actuació. De vegades, les convocatòries que només tenen una línia serà el mateix, però convocatòries de TAIS que ara mateix tenen diferents línies d'actuació generarien diferents convocatòries a TCCAT. Això es fa així perquè després és molt més fàcil, o entenem que és més fàcil i millor la gestió dels expedients associats a aquestes convocatòries. Si abans tenies un expedient que podia tenir una sol·licitud de diverses línies dintre d'una convocatòria i una l'havies de denegar, l'altra l'havies d'admetre,
tenien com vides paral·leles dintre del mateix expedient. No? Quin és l'estat de l'expedient si una línia l'ha assignat més i l'altra l'has atorgat. No? Així creiem que cada línia que té una vida, diguem, pròpia es gestionarà de manera independent i la gestió dels expedients és més transparent per l'usuari, pel gestor i per tothom. D'aquí, llavors, en cada base reguladora es poden seleccionar i generar diverses línies d'actuació, que això generarà diferents convocatòries. Això no vol dir, com ara veurem, que aquestes convocatòries no es puguin agrupar i es publiquin de manera agrupada. Però els expedients generarà un per cada línia convocatòria d'actuació. En aquest sentit, els primers canvis i automatitzacions en tota aquesta part del flux, que seria la gestió de bases i de convocatòries, és, com diem, que gràcies a l'estandardització, no? O sigui, que tothom més o menys faci les bases de la mateixa manera, tenir les mateixes dades en les bases, el sistema podrà guiar-te en la configuració d'aquestes bases, dient el que necessita per generar aquesta proposta de bases i facilitar i simplificar la tramitació. Les dades introduïdes genera automàticament la plantilla i des de TSCAT s'enviarà directament les bases a fiscalitzar per intervenció. I de la mateixa manera, les convocatòries es poden publicar de manera agrupada, facilitar la presentació i resolució de sol·licituds, com hem dit, i com que tots els requisits estan al sistema, intentar automatitzar la verificació, sobretot en casos que es puguin fer servir interoperabilitat o regles senzilles de verificació. I també automàticament crear una plantilla de resolució de convocatòria, intentar automatitzar les reserves de crèdit a partir de les dades econòmiques que s'hagin introduït a la convocatòria, etc. Intentar automatitzar perquè tindrem les dades al sistema i això ens permetrà fer aquestes propostes automàtiques. En la part de revisió i atorgament, que també està a talls ja, la idea seria simplificar la revisió, el que dèiem, amb consultes de prioritat automàtiques, integrades, i intentar simplificar els casos d'expedients plurianuals i modificacions en diferents anys, la generació automàtica de requeriments en base a plantilles, dades, requisits, tot el que es pugui automatitzar o proposar automàticament des de l'eina s'intentarà fer, i també simplificar el tractament d'agrupacions de beneficiaris, que ara mateix a talls t'obliga a crear dintre de l'expedient una acció per cada beneficiari. Aquí no, l'acció serà una única actuació, però amb el detall dels beneficiaris i com es reparteix, diguem, la subvenció entre ells. I el mateix a l'atorgament. Intentar, quan sigui possible i hi hagi unes regles clares, proposar automàticament la generació de bestretes, la proposta de concessió, automatitzar l'alta de creditors abans d'enviar la disposició i que el sistema proposi automàticament càlculs d'atorgament, com quedaria el repartiment amb les dades actuals del sistema per ajudar els gestors a fer aquest repartiment. I també la simplificació i automatització del procés de fiscalització a GCAP. I per últim, la part de justificació, tancament i arxiu. A la part de justificació també intenta automatitzar el procés de validació i anàlisi. Aquí sí que estem fent proves per recolzar-nos en intel·ligència artificial per revisar alguns documents justificatius i facilitar tant al ciutadà la presentació, que per exemple pugui presentar les factures i la intel·ligència artificial ja agafi les dades i les presenti al gestor sense que el ciutadà hagi de fer aquesta Excel amb totes les dades que després presentarà factures i que moltes vegades no casa. Generació automàtica del certificat de justificació a partir de la plantilla i el detall i automatitzar tota la part de revocacions, renúncies, a partir de totes les passes que fa el gestor. I també el tancament automatitzat dels expedients i el seu arxiu. En funció del tipus de convocatòria, procediment, etc., una vegada ja s'hagi acabat, s'hagi pagat, hagi passat un temps prudencial per si entra algun recurs, que automàticament el sistema ho proposi tancar l'expedient i ja passi a resta amb la seva configuració per passar arxiu, etc.
Diguem que aquest, fent un repàs ràpid, serien els punts més rellevants i els canvis que estem fent al nou sistema TSCAT que pensem que seran útils per tota la part de gestió i tramitació. A partir d'aquí, si teniu algunes preguntes o... Moltes gràcies, Toni, i moltes gràcies, Montse, per l'exposició. Sí que han tingut ja unes quantes preguntes pel xat. La primera d'elles ens pregunten a qui podran adreçar-se en cas de dubtes en el TSCAT. En cas de dubtes en el TSCAT, sempre la figura del referent, de la persona referent dels departaments o de les entitats del sector públic és clau. Per tant, nosaltres treballarem intensament amb aquestes persones, amb aquests companys i companyes, per tal que disposin de tota la informació rellevant i necessària perquè els equips estiguin informats. Addicionalment, està l'oficina tècnica de TAIS, per tant, la intervenció general també disposa d'una bústia en la que podeu, ja ho fem a TAIS, que us podeu adreçar per qualsevol dubte que tingueu al respecte. I per una altra banda, properament, ja la setmana vinent, tenim reunió amb referents per explicar com articularem el programa de formació, informació i seguiment. No només és formació, perquè també és informació i també és seguiment, acompanyament tècnic a tots els agents que participem dins de la implantació de TSCAT. Important també destacar que la formació teòrica també ens preocupa. Per què? Perquè si no ens formem i tenim criteris uniformes en tot allò que sigui uniforme. Aquí sí que vull llançar, hem fet una visió generalista, corporativa, per tant de tenir eficiències d'escala quan tot el que fem és igual, però després cada àmbit subvencional té les seves peculiaritats. El fet de treballar el que és igual de forma conjunta i eficient permet disposar de més temps per dedicar-me a allò que és singular al meu àmbit. Per tant, a cap moment estem pensant en una uniformitat extrema, sinó en una uniformitat amb allò que és uniforme, per entendre'ns. Però, per tant, us podeu adreçar sempre a aquests canals que us he comentat. També tenim un grup de Teams en els que segur que participeu moltes de les persones que esteu avui aquí. En aquest canal també intentem donar informació sobre qüestions en matèria de subvencions i també, òbviament, de TSCAT. Gràcies, Montse. Tenim més preguntes i ens diuen la següent seria què succeirà amb els expedients oberts en TAIS quan les unitats comencin a treballar en TSCAT? Hi ha el que és la migració. No treballem, la primera pregunta que hauríem de respondre és: conviuran els dos sistemes? No conviuran els dos sistemes. Tancarem TAIS i començarem amb TSCAT. Òbviament, us informarem quan fem aquesta transició. Per això ja ens hem adreçat als departaments i a les entitats per tal que comencin a tancar tots aquells expedients que es poden tancar a TAIS, perquè no migrarem aquests expedients a TSCAT. Només migrarem els expedients que estiguin oberts, que hi hagi gestió. L'altra pregunta rellevant és quan un expedient té gestió. Un expedient té gestió una vegada, és a dir, quan no està revisat, és a dir, quan no has pagat o has reintegrat. Entenem per reintegrat que has dictat la carta de pagament i l'has notificat, perquè ja el reintegrament s'encarregarà a GIDECAT. Clar, amb això estem parlant sempre de departaments i entitats autònomes administratives. Amb les entitats del sector públic que estan a Pangea i que no estan a GIDECAT, doncs anirem donant indicacions també al respecte. Però la idea és tancar sempre quan l'expedient ja està pagat o s'ha elaborat la carta de pagament.
un apunt només perquè pot sortir la pregunta. Encara que no migrarem els expedients tancats de detalls, sí que quedaran en mode consulta per tal que pugueu accedir a la informació. Important. Molt bé, gràcies. I Toni, ja que ens posem a puntualitzar, el que farem serà també que si s'ha de reobrir per algun motiu, imagineu-se que ens arriba un contenciós, una sentència, un control addicional, doncs aleshores també serà possible reobrir aquests expedients. D'acord, gràcies. La següent pregunta en relació amb les bases. Totes les noves bases s'hauran de tramitar des de TCCAT o bé es poden tramitar des de fora i després afegir-les a TCCAT? El sistema, la novetat gran és el mòdul d'elaboració de bases i la seva publicació. El sistema requereix de dades i aquestes dades ens generen uns documents. Per tant, si no està la dada, no està el document. Nosaltres ja avui o ahir va ja sortir, ja hem llançat per revisió el model de bases, que el van sotmetre a consideració dels departaments i de les entitats. Aquest model és el que considerem preferible perquè és el model que sabem que garanteix que recull tota la dada informada al sistema. Això, no obstant, no vol dir que no es pugui fer servir un model propi de bases. Ara bé, aquest model, la dada haurà d'estar en consonància amb la dada informada a TCCAT. Per tant, des d'aquí us instem, sempre que sigui possible, a utilitzar el model, és a dir, la plantilla de TCCAT. La plantilla de TCCAT és prou flexible per poder adoptar les singularitats que tenen els departaments i les entitats del sector públic. Per tant, l'opció de crear una plantilla que, a més, les plantilles s'han d'ajustar al model de bases aprovat per acord de govern, que, òbviament, partirem des de TCCAT d'aquest acord de govern. Aquesta és la nostra petició des de l'equip d'implantació. I després tenim l'altra possibilitat, que és excepcional, que quan no tenim bases, és a dir, quan tenim subvencions que deriven d'una norma legal que també haurem d'actuar, com us explicava, amb les bases que no són model TCCAT. Per tant, tindríem aquestes tres possibilitats. Model TCCAT, model no TCCAT i quan no existeixen bases, sinó que la regulació està en una disposició normativa.